Avui, 39 anys després, estem igual. Si teníem el municipi a Tremp, a Sapeira, i ens costava una hora caminant. Avui, per anar a Tremp, ens costa una hora en cotxe, per tant, no hem guanyat res. Nosaltres creiem que l'única solució és desvincular-nos de Tremp, però quan abans millor, perquè, a més, la llum natural porta que és inviable, perquè jo, per anar a fer un certificat, he de fer 80 quilòmetres, i sóc el més privilegiat de la terreta, que sóc el que estic al peu de la Nacional. El que estic a Espluga de Serra, en vez de 80 quilòmetres, en té 120. I amb l'INRI següent, que arribes allà i et diuen torna vostè demà a buscar-lo, com si aquí la gent no tinguéssim altra feina que anar fent viatges a Tremp. Això no pot ser. Això no pot ser de cap de les maneres. La pregunta naix en principi perquè veiem el deixament de l'Ajuntament de Tremp cara a les necessitats que tenim a la terreta. Seria d'anar seguint els passos necessaris perquè això arribi a on hagi d'arribar i puguem ser municipi propi. Serem nosaltres els que decidirem el que cal fer, veurem les necessitats. Jo trobo que, clar, una persona des de Tremp veure les necessitats de la terreta. Bueno, nosaltres estem aquí en una zona bastant discriminada perquè molt lluny de Tremp en quilòmetres i tenim molts recursos naturals i totes les coses i recursos que tenim d'aquí de la terreta se n'hi porta l'Ajuntament de Tremp i els mateixos veïns que vivim no m'han beneficiat. Fa molts anys que demanem el poder votar a la terreta. No ho han pogut aconseguir mai. Ara, sortosament, el dia 25, podrem votar a la terreta, quan és una cosa que no és vinculant i que no pertany i que no depèn de l'Ajuntament de Tremp. Si pertanyés d'ells, no votaríem a la Torreta Múrcia.